el que volem ensenyar és que l'aigua no pot absorbir tanta aigua que us penseu. La sorra no pot absorbir tanta aigua que us penseu. I doncs hi haurà un moment que la sorra ja no podrà absorbir més aigua i pararà d'absorbir, i així és com es produirà la inundació. És alt, Julià. Per fer una inundació necessitem sorra, aigua normal i, si voleu, feu una maqueta petita, la pastelera. Figures de plàstic. Primer necessitem un bol. Potser us podeu col·locar allà, perquè es vegin bé. Apropa't, apropa't, Javier. No, al terra, al terra. Ara la sorra està absorbint l'aigua. Són tota. I així, a poc a poc va absorbint l'aigua. Però hi ha un moment que para absorbir aigua. Per exemple, ara ja no vol absorbir més. I així, quan plou, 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 ja no vol... Es produeix la inundació. Què haces? Sí. No, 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 no